Bueno, la veritat és que, com et vaig dir, no? Quan vam renovar, que la qüestió era competir, no? Competir i el partit a partit ens posaria al nostre lloc. I la veritat és que l'equip s'ho està guanyant. S'ho està guanyant partit rere partit. Sabem competir, perquè els dos primers partits sí que se'n va posar de cara. Avui a la primera part hi ha alguns moments en què ells ens han apretat bastant i ens ha pogut corregir errors i està a l'alçada, no? Bueno, jo crec que encara millorarem, hi ha marge de millora i cada cop que competim i cada partit jo crec que l'equip anirà més, no? Com s'està demostrant i bueno, els resultats jo crec que ens seran favorables. Doncs bueno, és com preparem cada partit, no? Partit a partit, nosaltres ens mirem a nosaltres mateixos, tenim que seguir creixent, adaptar-nos a la categoria com ho estem fent, que la veritat és que ho estem fent molt bé i ja et dic, partit a partit i anar competint així, i així és com trobarem els fruits.